per nosaltres sempre és un goig poder oferir un recital d'aquestes característiques. Avui en concret tenim tres alumnes que acaben el seu, la seva trajectòria a la nostra escola. No vol dir que no acabin els seus estudis, perquè suposo que continuaran estudiant i perfeccionant encara més la seva qualitat musical. El que farem després també serà, avui també presentem el centre d'interès. Com ja sabeu, cada any tenim uns estudiants a l'escola, que passen a ser la música i el bar, i aquest any és la música i els animals. Com diu aquí, l'estiari post-encarnació, vindrà una actuació de la banda, que suposo que ja la coneixeu tots, i farem dues peces que seran de repertori i de banda, no serà un passadobre, una banda de tocar passadobres, és molt, molt de banda, i la segona peça serà per una peça acompanyats de la coral de l'escola, que està dirigida per la Isabel Blanc. Segurament potser hi ha gent que es pregunta que per aquest temps de crisi els ajuntaments, les administracions locals, doncs continuïn invertint en cultura, perquè continuen invertint doncs, en mantenir un conservatori d'escola. Potser hi ha altres coses que són primordials i que d'això ens podríem estalviar. Doncs permeteu-me dir que això per nosaltres no és així. I per què? Perquè la cultura per nosaltres és doncs, un dret essencial. És un dret que ens permet clarament a la nostra societat. És el que ens permet doncs, la pertinença a aquesta societat i és un element que ens defineix o que ens arrela, que ens lliga, que ens fa que hi hagi un element important de cohesió social. I també perquè la cultura és evidentment un dret vinculat als valors. Un dret essencial, fonamental, que ens permet el que volem, que és garantir una societat més igualitària. Thank you.
És una satisfacció estar aquí per presentar-vos el centre d'interès d'aquest any, que ja el podeu veure, el bestiari musical. A la Grècia mitològica, a més, el missatger dels déus, va construir el primer instrument musical, l'arpa. I sabeu com ho va fer? Amb la closca d'una tortuga. A milers de quilòmetres, i avui dia, a Bolívia, els xarangos encara es fan amb el cos. Tenim notícia d'ocells d'aquests temps de la Xina. Però en temps més propers, merles, tórtores, pitrots, tallarols, aloses, oques... Tots aquests omplen pàgines de música i de discografia dedicada a la mitologia musical. Però, pareu atenció, faules i contes, adreçats no només a petits, sinó també a grans, donen el protagonisme als animals per parlar de dones, homes i d'infants. Tant la lírica tradicional com la poesia més elevada han dedicat poemes a les bèsties. El repertori infantil és inabastable. Les obres solen van al camp és la més coneguda, però hi ha gates, hi ha balintres, hi ha moixons, hi ha pols, hi ha puces... I el cinema d'animació tampoc es queda curt. Dumbo, Bambi, la dama de Ramon, el segon d'àlmates, el llibre de la selva, els aristogats, el rei lleó, les cigalletes, de pollets que encara són a l'ou, xais bíblics i d'altres més profans, formigues i saltabartins, i també bous a la taulada. Tots aquests tenen obres musicals. I sí, fem-nos conscients de la seva companyia, de tots aquests animals, que de tant animals com són, ens permeten seguir fent l'animal i gaudint de la vida i de la música. Bon any.